Hola a tots i a totes. Som Mari Carmen Arnau, del Far del Patriarca. Com sabeu, la poesia és l'art de la paraula. I aquest mes, entre el Dia de la Dona i la poesia, i el de la poesia, no podia deixar de llegir-vos algun poema. El poemari que he agafat és Llet de glacera. Va guanyar el 46 Premi de Poesia Vila de Martorell 2021. El poemari és de Alba Camarasa, de Guadassuar, la Ribera Alta. El poemari es titula El fre que ve i diu així: Espolseu les mantes, habitualleu els rebots, recupereu vells receptacles de sopes i tinasses i tisanes. Manteniu-vos a casa. Comproveu l'aïllament de finestres i portes. Sí, en cas de necessitat, eixiu. Poseu-vos la roba d'abric i enveïneu-vos amb bufandes i altres clofolles. Prepareu-vos perquè el fred que ens ve de dins.